Estem a la primera jornada de la ruta de les golondrines, que serien 4 dies. Ara bé, just hem sortit fa cosa de mitja hora i ja tenim, veieu aquella caseta blanca d'allà? Se'n diu la borda de Juan Pito. Què té a veure això amb les golondrines? Les golondrines eren unes dones que anaven a treballar a la banda francesa, a partir d'aquí del Vall del Roncal, que és on estem ara. I diuen, veieu que baixa tanta boira, són els francesos que controlen ja, que ja són així una mica els francesos, una mica rarots, però diuen que allà dalt hi vivia el Juan Pito. Per què es deia Juan Pito? Bueno, la imaginació, oi? El poder. Pot ser qualsevol cosa, però no. El tema és que aquest senyor, quan sabia que havien de venir les golondrines, aquestes noies, aquestes senyores que anaven a treballar a la banda francesa, sortia amb el pito a la boca. El pito per xiular a la boca. I els feia com de far acústica amb totes aquestes dones perquè no es perdessin i arribessin a la borda. Per què serveix ara aquesta borda? Perquè les golondrines ja no se'n van a treballar cap a França. Ara les golondrines volen, no? Simplement les golondrines, ho direm així tal qual es deia en castellà, Ara hi podeu anar a dinar i afartar-vos i posar l'alarma si us adormiu, que serà com el Juan Pito, però amb telèfon. Què us sembla? Posar-la.